Dame tu luz y yo conozco el camino. Estamos de huida, es la carretera. Dejamos atrás un barrio atascado, un lago estancado. 19 años, pesa el recuerdo. Pasan las luces al revés por el retrovisor. Mi brazo, mi mano en tu regazo. Te miro de reojo si sigues a mi lado. Doncs avui dimecres és l'últim dimecres de Metropol del mes de novembre i per sort recuperem la nostra col·laboradora habitual del programa, la Norma Vidal, que torna des de Terres Andaluses. Norma, molt bona tarda. Hola, bona tarda. Primer de tot, com ha anat aquest viatge? Que la setmana passada encara vam contactar amb tu que estaves a Espanya. Què tal? Com ha anat això? Sí, estava a Granada. Bé, ha anat molt bé i cap problema, molt bé. Moltes tapitas i cervecita? Algunos kilitos de más. Ara sí serà això. No gaires, però sí, moltes tapites. Bueno, Norma, avui crec que no ens parlaràs de Granada, oi? No. Bueno, doncs, i què ens portes avui? Perquè, clar, vens d'aquí de xatxa, vens aquí de cap de setmana superllarg, d'unes vacancetes... Ai, quin misteri, ai! Bé, doncs, com ja saps, el Nadal ja ha arribat i prova d'això és l'enllumenat que ofereixen totes les ciutats i pobles del nostre país. Ara bé, a més de les clàssiques llums, també hi ha un altre element que esdevé símbol indiscutible de l'arribada de les festes nadalenques, les fires de Nadal. Sí, sí. I és que el divendres, dia 1 de desembre, obre les portes una de les fires amb més tradició del nostre país, la Fira de Santa Llúcia de Barcelona. Com cada any, des de fa més de 2 segles, aquesta fira fa de pòrtic de les festes de Nadal de la ciutat condal. I bé, és una fira que poden visitar tots els petits i grans des del dia 1 de desembre fins al dia 23. I l'emplaçament és al davant de la Catedral de Barcelona. I bé, bueno, doncs tots els que vulguin fer el seu pessebre o vulguin comprar algun element així tradicional de Nadal, com un cagatió o qualsevol altra joguina pels nens, com ara el tambor aquell típic. Bueno, no sé si tu l'has fet servir gaire, no? Jo la pandereta, el tambor, no em sona de res. Com es diu en català? Ah, la zambomba? Sí. Ah, sí. Escolta una cosa, jo sempre he tingut un dubte i és que la Fira de Santa Llúcia, és a dir, per què es diu Santa Llúcia? Hi ha alguna motivació? No sé si anaves a explicar alguna cosa, però vull que m'aclaris això, ho saps? Tens idea de per què es diu Fira de Santa Llúcia? No, però... No, a veure, Santa Llúcia és la patrona de tots els oficis que requereixen una bona visió i és patrona doncs, dels modistes, de les professions relacionades com els puntaires, jo que sé, les cosidores, però també dels fotògrafs, dels oculistes i coses així. I bueno, totes les feines aquestes, així com les feines on els cecs tenen un gran paper, com la loteria de Nadal. Val. Gran comparació, sí, molt bé. És una broma idiota. Doncs, bueno, en principi és la patrona de tot això, però no sé exactament per què es diu Santa Llúcia, però si vols que busco i la setmana que ve, doncs... De totes formes, la celebració de Santa Llúcia és el dia 13 de desembre. Habitualment, com a mínim a Montcada i Cerdanyola, ara ja no ho sé perquè ara les coses han canviat molt, però habitualment celebrava la Fira de Santa Llúcia cap a aquestes èpoques. El 13 de desembre és quan obria realment les portes. Sí, però a Barcelona ho fan així perquè així són 2 setmanes no, 3 setmanes en comptes de 2. I bé, els llocs on hi ha les fires més importants de Santa Llúcia doncs són Sabadell, Gelida, Sant Feliu de Pallerols, Sallent, Prats de Lluçanès i bé, Barcelona. També porto una altra proposta nadalenca pel proper cap de setmana, que és el dissabte, quan comença la Fira de Nadal i Mercat d'Artesans a Caldes de Montbui. En aquest poble termal del Vallès Oriental doncs hi ha aquesta tradicional Fira de Nadal que es celebra conjuntament amb el Mercat d'Artesans i es fa al centre històric de la ciutat durant tot el dissabte i tot el diumenge i participen les diverses entitats de la vila i a més porta una gran varietat de mostres de productes nadalencs i també productes artesans de tot tipus. Jo hi vaig cada any i sí? t'ho juro, cada any hi vaig. Una de les petites coses que té és que tu pagues €1 per un got de plàstic, te l'omplen de brou, pots passejar per tot el municipi i llavors quan tu has acabat el brou te'l portes allà, tornes a donar el got i et tornen l'euro. Sí, crec que m'ho havies explicat això. Bueno, i la demostració dels oficis es fa a través de la reproducció de tallers reals i amb les eines i materials propis de cada ofici. I a més, per als nens petits també inclou una tradicional cagada de tió. I bé, bueno, en aquesta vila termal, doncs, pels que vulguin anar-hi, ja saben que és de tradició termal i actualment són 3 els establiments oberts al públic que fan que Caldes segueixi sent una de les estacions termals més importants de Catalunya. Són 3 balnearis, que un es diu Hotel Balneari Broquetes, l'altre Hotel Balneari Termes Victòria i l'altre Hotel Balneari Vila de Caldes.
Si volen veure alguna altra cosa de Caldes, perquè amb la fira aquesta doncs, no n'han tingut prou, també poden anar a veure el que queda de les termes romanes, o també poden visitar la Font del Lleó, que és un brollador natural, que és el més característic de la població, amb l'aigua que surt a 74 graus centígrads. Després està el pont romànic i l'església parroquial de Santa Maria. I vaja, doncs això, jo proposaria o un circuit pel que seria el nucli antic i per les termes, la Font del Lleó i els safareig públics, o si no visitar el centre històric i els seus monuments, o bueno, també poden visitar Termàlia, que és el museu més important de la ciutat, que és un museu que reuneix tota l'obra de l'artista internacional Manolo Hugué, i també hi destaca una col·lecció de dibuixos, pintures i ceràmica de Pablo Picasso, ja que eren grans amics, i el museu ocupa l'edifici de l'antic hospital de Santa Susanna. Per tots aquells que vulguin visitar el museu, podran anar a fer-ho aquest cap de setmana, el dissabte i el diumenge a les 12 hores i el dissabte a les 6 de la tarda, perquè es fan visites guiades per al públic. I l'horari en general els diumenges i festius és d'11 a 2. Ah, bueno, sí, una altra cosa. Que també podem anar a comprar carquinyolis. A Caldes de Montbui. Correcte. Home, és del que estic parlant. No Vull m'estàs dir- escoltant gaire, eh? Sí, però vull dir que pots anar perfectament a la plaça on hi ha la Font del Lleó i allà davant mateix hi ha una botiga de carquinyolis que és la típica de tota la vida. Ja, I no però comprar com allà. que no m'ho deixes explicar... Sí, sí, això mateix. Doncs molt bé, doncs amb aquest tour, amb aquest municipi del Vallès Oriental, la nostra comarca veïna, ens acomiadem de la Norma Vidal, que segurament la setmana que ve ja un cop ha entrat dintre el mes de desembre i quan ja les llums nadalenques estiguin ja enceses a Montcada, no només a Barcelona i l'Hospitalet de El dia Llobregat, el dia 3 de... Almenys el 3 és a Cerdanyola. Ara vas tu de list. A Montcada espero que també, que sigui el 3, perquè no ho controla gaire. Però bueno, en tot cas, la Norma segur que la setmana que ve ens portarà... Una cosa, això demostra que l'Albert Segura no ho sap tot. Atenció, ara m'acabo de recordar que la setmana que ve no tenim programa perquè és pont, és dimecres de pont, per tant, doncs bueno, ja estarem una mica més entrats del mes de desembre i la Norma ja ens parlarà de, no sé, de jo què sé, de Papa Noel o de... Què t'importa, ja? Molt bé, doncs amb la companyia sempre agradable de Norma Vidal ens acomiadem de tots vosaltres, acomiadem la Norma Vidal. Que avui no tinc un gran dia, ja ho saps. No, bueno, pues duro con él. Norma Vidal, molt bona tarda. Bona tarda, Albert.